Centenars de veïns, amics i col·laboradors van voler acompanyar a Ràdio l'Hospitalet de l'Infant en la festa del seu 20è aniversari celebrada aquest divendres a la sala Infant Pere. Aquest era un dels actes més especials de tots els que la ràdio local ha preparat per aquest any i per això ningú se'l volia perdre. La sala Infant Pere es va vestir per a l'ocasió amb una mostra fotogràfica amb imatges de la història de la ràdio des dels seus inicis a l'any 1988 fins a l'actualitat, passant pels moments més importants i destacant a tots aquells que han fet possible que Ràdio l'Hospitalet s'hagi convertit en el mitjà local de referència al municipi. No estan totes les notícies que han passat al municipi, perquè són notícies del municipi, però sí que hi ha la suficient com per, quan la gent ho veu, doncs que em memoritzi, que se'n recordi de moltes altres coses. Llavors, són 20 anys de notícies, com dèiem. A banda d'aquestes notícies, també tenim un recull de fotografies dels col·laboradors de la ràdio, també tenim cartells de les festes de la ràdio, quan fèiem allò dels guapos, les guapes, tot allò, no?, que la gent se'n recorda. També tenim fotos de col·laboradors de la ràdio amb famosos. A banda d'inaugurar l'exposició, el director de Ràdio l'Hospitalet, Ricard de l'Amo, també va voler agrair la col·laboració de tots aquells que han fet créixer la ràdio. Després va fer una connexió en directe amb els estudis de la ràdio. Aquest és un dels estudis de Ràdio Hospitalet de l'Infant. Des de fa 20 anys, des d'aquests estudis, us oferim notícies, cançons, concursos, us informem, entrem a les vostres llars, als vostres cotxes, als vostres llocs de feina. Un cop recuperada la connexió, de l'Amo va donar pas a les intervencions del president de la Federació de Ràdios Locals, Manel Ramon, del regidor dels mitjans de comunicació, Joan Carles Vidal, i finalment la intervenció més esperada, la conferència a càrrec del periodista i escriptor Xavier Grasset, anomenada Com mantenir el bon humor. El que ens costa moltes vegades és mirar de superar els problemes, no? O que la nostra actitud sigui més positiva, no? Jo penso, la defensa que faig és que nosaltres som els primers que podem fer alguna cosa per combatre aquesta mena de mal humor. Si quan ens aixequem, fem aquest exercici, ens preguntem què vull estar avui, alegre o trist, i tries alegria, és més fàcil que el dia et sigui alegre, que les coses et vagin de cara. Per molt tristos que estiguem, els problemes no s'arreglaran. També és veritat que per molt alegres que estiguem, de problemes no en tindrem menys, però els mirarem de manera diferent. L'actitud ens ajudarà a afrontar-los millor, segur. Amb aquest acte d'aniversari, els assistents, que segurament estan acostumats a escoltar a través de les ones, els locutors de Ràdio l'Hospitalet, van poder estar una mica més a prop d'aquest mitjà local. La ràdio sempre ha sigut màgica, és aquella persona que parla, tu te l'imagines d'una manera, perquè té una veu, te l'imagines en aquell moment que està parlant què pot estar fent, com va vestit, és la imaginació, no? També del locutor, no?, que no sap en qui parla però sap que parla en algú i que l'estan escoltant i que potser està parlant en algú que en aquell moment o està treballant o està fent el dinar, etc. Llavors dic que també, afortunadament no es veu perquè dintre de les ràdios però sempre hi ha les pròpies misèries, no? Aquest senyor que fa d'ombre orquestra, que mentre està dient hola, bon dia, què tal, està tirant de beta allà perquè surti que l'anunci, o està rebobinant, o en aquell moment està passant els fulls, és a dir, no és televisió. Per tant, la ràdio per dintre és molt dinàmica, però també de bo és que des de fora es vegi com una mica més onírica, no? L'exposició 20 anys de ràdio estarà a la sala Infant Pere fins al pròxim 15 de juny. Pel que fa als actes de celebració de l'aniversari de la ràdio, la propera cita serà ja per la Revetlla de Sant Joan el dia 23, amb un acte relacionat amb el programa La Llave Misteriosa.